Gràcies. Gemma i Pablo, què tal? Com esteu? Molt bé. Molt bé. Bona tarda. Us feia il·lusió venir al loft? Coneixíeu el loft? Sí, i a mi em fa moltíssima il·lusió. A mi també em feia molta il·lusió. Això és un loft diferent, estem fora d'estudi. Em feia il·lusió entrevistar-vos perquè jo tot conec per TikTok, però sobretot a vosaltres dos us conec per la relació que teniu. Quan fa que aneu junts, que sou parella? 7 anys, més o menys. Sí, 7 anys. Resumiendo. Quants anys teniu? 28. Ah, vau començar joves, realment. Sí. I em crida l'atenció perquè pot ser que m'hagin dit que ets de Galícia, Pablo. Sí. Vale. Por eso en esta entrevista no voy a hablar mucho català porque no se me da muy bien, pero... Vale. Ho intentaré. I com us vau conèixer, vosaltres dos? Perquè tu ets d'aquí de Barcelona, Gemma? Sí, sí, sí. Okay. Bueno, jo sóc de Roses. Ah, lluny de Barcelona, llavors. Bueno, visc a Barcelona des de fa 10 anys. Doncs, bueno, en Pablo... Perdón. ¿Cómo vas a conocer, Pablo, tú a mí? Nos vamos a conocer por las redes sociales. Le abrí por Instagram. Ah, li vas, la vas a abrir tal cual, pero tú eres conocida en aquel momento ya. ¿O com, bueno, com la YouTube. Vas... Vale. Sí. O sigui, tú eres fan. Sí, sí, sí. Eres fan y la vas a abrir en plan, hola, m'agraden els teus vídeos, sí. Tal. Sí. Oh! Sí, sí. Y me recuerdo la frase, la primera frase que em va dir. Em va dir, sent tu mateixa, ets genial. Et va entrar així? Sí, sí. No, wow. Porque le contesté una historia que había puesto... Así preguntando una cosa a los fans y le escribí a los fans, a los seguidores, que tenía 30.000 aquella, entonces yo me acuerdo de esa sí. época y le contesté. I tu vas entrar al perfil, et va agradar en Pablo i vas dir, anem a respondre-hi una mica i a jugar, no? Sí, bueno, al principi la veritat és que ell diu que el vaig ignorar durant 2 mesos, sí, però... No, una després setmana. Després vaig dir, ui, que guapo, no? I em va semblar com supermono, superbona persona, simplement veient-li la cara i no em vaig equivocar. De fet, li vaig dir a la meva millor amiga, me voy a casar con este chico. Li vas dir això? I l'any que ve ens casem. A veure, massa exclusives m'esteu dient. Sí. L'any que ve us caseu? Sí. Vale. Sí, sí. Clar, heu d'entendre que jo, dins del meu cap, de persona que només ha tingut relacions monògames, és fort que em dieu que us caseu perquè jo us conec precisament perquè teniu relació oberta i perquè parleu molt d'això. Sí, sí, sí. Ja sí, vau sí. començar amb relació oberta o vau ser d'aquelles parelles que vau començar en relació tancada i després vau dir, mira, preferim obrir-la i provar noves coses? Com va anar? Sí, o sigui, nosaltres ja havíem parlat de que era guai les relacions obertes i tal, però no, vam començar amb relació tancada. Vam estar uns mesos amb relació tancada, que no em va semblar cap tortura. De fet, estàvem a distància. Sí. Perquè... A distància en relació tancada. Sí. I no em va costar gens, De fet, em semblava raro tenir una relació oberta a distància perquè era com... Ai, no sé. Pensa que en aquella època la gent tampoc coneixia moltes relacions obertes, jo la primera, i no sabia què era, però a la vegada volia, saps? I n'havíeu tingut anteriorment, de relacions obertes? No. Jo no, i en Galícia creo que no se lleva mucho esto. Uau, en sèrio? En aquest sentit són més tancats, diries? Sí, un poquito, sí. I llavors... Al venir aquí ves... Okay. Más cultura, más gente, más formas de pensar y bueno, te abre mucho la mente venir a una ciudad tan grande. I quan va ser que vau decidir fer el canvi? Perquè molts cops hi ha com aquest estereotip de que si comences en relació tancada i després l'obra serà com el detonant de la ruptura. Aviam, jo penso que pot passar això si la relació ja va fatal i llavors dius, bueno, ho intentem salvar amb una relació oberta i llavors anirà pitjor. Ok. Però no, la cosa és que nosaltres doncs, ja dèiem, ai, doncs potser algun dia la podríem obrir, i el que va passar és que va arribar un noi a la meva vida que em va començar a agradar molt i jo li deia a en Pablo, ai, és que me gusta este chico, i en Pablo, bueno, pues me decía, aliate con él. En sèrio? O sigui, clar, això no és una resposta usual, en veritat. Que la teva nòvia et digui, m'agrada aquest noi, i tu com a nòvia un relació tancada li diguis liat amb ell, clar. A ver, en ese momento era todo muy poco a poco. Sí. Okay. En ese momento. Y cuando apareció este chico que había sido su amigo hace mucho tiempo y por ciertas cosas no siguieron siendo amigos y volvió a su vida, tío, al final es como que sientes que quieres volver a ser su amigo y hacer más cosas y no puedes. Entonces yo le dije, pues mira... Bueno, ser su amigo no. Hago más que amigos. Bueno, pero no ibas Porque a salir amigos, con él. Porque los amigos no, o sea, se morrean, ¿eh? Yo Exacto. confiaba mucho en ti, en que no me ibas a dejar, ¿sabes? Entonces, por eso confié en que te dije, bueno, haz lo que quieras Perquè, y no pasa nada. Perquè, òbviament, al final, al principi, quan obres la relació, tens por de, aviam, si s'ha enamorat d'algú més. Clar, aquesta és la meva por. Sí. O sigui, realment crec que has de tenir moltíssima confiança en l'altra persona i també sí. moltíssima confiança en tu mateix de dir, sé que jo sóc la seva primera, sé que no s'enamorarà. Clar, m'imagino que tu en aquell moment no devies sentir gelos, tampoc.
Bueno, espera, perquè mai em vaig liar amb aquest noi, eh? Ah, al final mai em va arribar no, passant. Es va, no, vam obrir la per aquest noi i mai em vaig liar amb ell, al final. Va ser com, ara que puc, de cop ja no m'agradava tant. És que això és una cosa també molt curiosa. Quan saps que tens la llibertat, no sí, fas tantes coses com quan no la tens. O sigui, sí, sí, crec sí, sí, que, sí, de fet, no sé si hi penseu com jo, però crec que hi haurien moltes menys infidelitats si les relacions fossin obertes totes. Sí, sí, crec sí, que molta gent no es liaria amb altres, permissives, saps? Permissives, tampoc hace falta abrirlas. Si en algún momento lo hablas con tu pareja y quieres... Dices, tengo un amigo en el trabajo, ¿podría hacer algo algún día de fiesta? Y te dice que sí, pues no hace falta abrir la relación, simplemente ser un poco bueno, más sí, sí, permisivos o... Com no més sé, liberals, una sí, mica. Tampoc cap, a la gent li fa molta por dir tinc una relació oberta. Ja, ja, ja. A la gent li fa, sí, sí. I també hi ha com aquest estigma de que les relacions obertes són millor que les tancades, i jo crec que tampoc és així. No, no, no. O sigui, ni una és millor que la... Jo crec que les dues poden haver-hi red flags, a les dues poden haver-hi green flags. Totalment. Què us anava a dir? Heu fet coses, però. O sigui, teniu relacions obertes. Tu, per exemple, no et vas liar amb aquell noi, però des de que la va obrir heu estat amb altres persones, o només és... No, sí, sí, hem fet de tot. Els dos heu fet de tot amb diferents sí, persones. I com ho porteu? Sí. Però ara mateix jo estic a una època molt... Tranquil·la. Antitodo. Sí, perquè de cop, mira, a mi va venir la quarantena i jo amb el Covid em vaig fer com molt hipocondríaca. Què? Que has hecho una cruz a ciertas cosas. A les ETS, tio, pànico. Uau. O sigui, pànic. Llavors penso, jo no em vull arriscar. Ah, es poden dir guarrades aquí? Evidentment. Vale. A xupar-li la polla a un noi i que m'enganxi algú, si no, 100%. m'encanta moltíssim, que òbviament, sense segundo, mai ho fem. De fet, en Pablo i jo vam fer com un contracte molt bé quan vam obrir la relació i una de les clàusules era mai sense segundo. Home, evidentment, és que des d'aquí també hem de llançar un missatge de que sí, no és només per embaràs, és sí, també sí, per sí, les ETS que clar, es poden contraure. I dius, no, només existeix el SIDA. Hi ha mil merdes, tio. I a mi em fa pànic, t'ho juro. I més les persones sí, que ho fem amb persones amb penis, que no és només la penetració, és que és això, és amb el sí, sexe oral també podem sí, agafar moltes coses. Una d'elles, la gonorrea, que es veu que es passa no, fatal. Pànic, tio. Heu agafat alguna no, malaltia no, de transmissió no, mai sexual? He agafat res, perquè nunca. Santa Gema m'hi ha protegido. Perquè jo, la meva adolescència, bueno, em vaig començar a prendre les pastilles anticonceptives i deia, no passa res! T'ho juro. I mai vaig agafar res, perquè Déu em va protegir, perquè si no, no entiendo. Mare meva. Però bueno, entre pots nosaltres, que, les coses que hem fet, òbviament, em fa gràcia que sempre em diuen en plan claro, follar com unos locos i res. O sigui, la nostra relació, en realitat, més que relació oberta, quasi seria poliamor. Perquè... Poliamor? Perquè realment les persones amb les que hem estat, a ti, no vull dir nom, però se me iba a escapar, però a ti, les xiques con les que has quedado, i jo m'hi han gustado. Era más relación de... Me han gustado, ¿cómo? De ir quedando. De ir quedando, no es de aquí te pillo, aquí te mato. Ah, wow. Sí. O sea, sí, yo creo que eso a mí tampoco me llama la atención, de conocer a una chica de fiesta y... Y follar. No. Això no et crida atenció. Sou més d'anar quedant... De sí, conocer a la persona y ya está. I llavors, per exemple, el contracte que vau fer, quines altres clàusules tenia? Cap. Ja no m'acordo. No, jo. Hi havia... Ah, vale, clàusula, sí. Hi havia. Hi ha alguna pràctica vetada? Vam dir que no. Ok. Persona, també. Persones vetades, ex... No, tampoc. O sigui... Uau, realment. Sí, molt sí, open mind de tot, sí, eh? De fet, de jo m'he liat amb el meu ex. Estant amb ell, o sigui... Què fer? I en Pablo, si, jo li he dit, si algun dia et volguessis liar amb la teva ex, fes-ho. És que t'ho juro que... Jo crec estava que lejos. En Pablo i jo hem arribat a un nivell de confiança que ja no pateixo per res. Clar, saps? Perquè literalment ho heu fet tot, no? M'imagino. En plan, no hi ha res que patir perquè ja no hi ha res nou no, que pugui passar, m'imagino. Clar, però, òbviament, jo què sé, encara que no hi hagués res nou, imagina't que s'enamora d'una noia nova. Però és que, tot i així, encara que s'enamorés, pensaria, si encara no s'ha desenamorat de mi, todo bien. Oh! Però en el moment que es desenamorés de mi, seria quan patiria, saps? Quan jo deixés de ser una prioritat, llavors sí que... I ho heu parlat, això? Sí, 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 sí. Tot es habla en esta vale, relación. Parlem molt... Bueno, és que jo crec que si no parléssim... Seria un... Jo tinc moltes amigues que tenen relació oberta i no s'expliquen les coses i crec que això és el pitjor que pots fer. Clar, m'imagino. Perquè t'imagines
mil coses que pot estar fent la persona que no són veritat. Buah, ara està arribant tard del treball. Segur que s'està follant alguna. I no és veritat. I en canvi, si tu expliques tot, estàs tranquil·la, saps? Jo li explico tot. I quan dic tot, són detalls. I, per exemple, ara m'està venint una situació... Perdó, si sóc molt intrusiva, dieu-me. Sí, no, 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 què va? Imagineu-vos que coneixeu una persona, vale? Sí. Tal, no sé què, voleu anar a follar. Us dieu, deixa'm la casa, que vaig a follar amb aquesta persona, o aneu a casa de l'altre. Saps? Se m'entén la pregunta? Sí, sí, sí. És que saps què passa? Que nosaltres no som de dir anem a follar. Perquè jo, en aquesta relació oberta, bueno, sí, òbviament he follat, però no sóc la típica que diu, moro de ganes de follar. No, tio, a mi m'agrada més com conèixer la persona, liar-me, bla, bla, sí. bla, però realment per mi follar no és un, una necessitat. No, és com l'objectiu. Sóc una mica asexual en aquest sentit. Sí, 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 t'ho juro. Sí, sí. Uau. Sí. Inclús entre nosaltres, eh? Li gusta más liar-se con la persona sí. Que mantenir relacions sexuals. Però, i entre vosaltres heu notat que hi ha hagut algun canvi des de que teniu relació sí, oberta? Sí, a mejor, jo creo. Sí? A mejor, sí. Més sí. comunicació. Que guai. El sexe ha millorat, per exemple? Vostè? Bueno, aviam, jo crec que ha millorat per al temps. Perquè sí. quan més temps portes amb la persona, més et coneixes. Per mi, t'ho juro, sí. que sempre li dic, és que da igual lo que pruebe, tu sempre eres mejor. En sèrio? Que guai això, en realitat, eh? Sí, de fet, me'n recordo que quan vam obrir la relació ens feia por dir que teníem una relació oberta sí. i t'acordes que pusimos una frase que era para probar todos los vinos sí. y quedarnos con el mejor. Tú y yo para siempre. Sí, sí, la tengo guardada. Era matulacens quan vam dir això. Bueno, 21 anys teníem. Sí, la meva edat. Era però respecte al que has dit de deixar-nos a la casa, algun cop sí que ho hem fet. Jo lo hice. Sí, sí, sí. Te dije, bueno... Bueno, és que no puc dir qui perquè la gent la coneix, ¿vale? Però... És una influencer? És que no, hòstia, si et dic això, la gent ho sabrà. Llavors, bueno, sí, doncs bàsicament sí, sí. Vaig dir, bueno, os dejo a solas, saps? I perquè... I tu no et fas paranoies, llavors, en plan, tu no estàs... És que creo que no hi ha nada clar, raro que se pueda hacer como para pensar mal. Exacte, suposo que tampoc li doneu el valor que li donem les persones que no aconseguim les relacions així. O sigui, per vosaltres no és com tan heavy, no? Jo crec que al final... ho normalitzem, que no vull treure-li pes al sexe, perquè a mi em sembla algo superimportant i per això no ho fem amb qualsevol, però amb qui ho fem, per mi sí que té pes, però no em sembla tan... O sigui, a mi no em sembla raro que en Pablo pugui dir-me m'agrada la meva companya de feina i vull fer-ho amb ella, saps? Ja ho he normalitzat. Però s'ha de dir que ho vam fer, com ella ha dit, molt poc a poc. Okay. Si haguéssim obert la relació i m'hagués dit pues m'agrada la meva companya de feina, me la vull follar, jo hagués dit, uf, m'haguessin saltat totes les armes i crec que m'haguessin sentit molt insegura. Però com va ser tot super a poc, el primer que vam fer va ser amb la... Ai, joder, és que m'escapen coses que no puc dir. Se t'escaparan noms, Gemma. Vam fer un trio. Ah, és una bona manera per introduir-se en el món de les relacions obertes. Sí, sí, i com va anar? Us va agradar? Superguai. Bueno, jo vaig vomitar. Vas vomitar? Perquè estava borratxa. No, hombre. No, no, perquè, claro, para estar más sueltos, pues, yo qué sé, bebimos un poco. Sí. I com es, sempre m'ha cridat l'atenció, com es proposa un trio? Aneu a la persona i li dieu, ei, som parella, t'agradaria. Sí, hi havia confiança aquí. Però jo li vaig dir a aquesta persona, a tu et sembla guapo? En Paola em va dir, molt guapo. I jo... Aviam, tia, com te digo esto? Què et sembla si vens a casa un dia? I... Bueno, tia, que ens vam emborratxar, per això vaig vomitar. I és que no, tot va anar rodado, tio. T'ho juro que jo sempre pensava... Bueno, aviam, que jo ja havia fet coses, eh? Però amb el meu nòvio jo sempre pensava, buah, però és que... I si jo em quedo així mirant i ells, saps? No. No, no passa, oi, no, això? No és, va passar. És com més un estigma que no, tenim no, molt. No. Tots feien coses en tots moments, que sí? Sí, sempre havia algo que fer. I sí, i sempre hi ha com aquesta idea també de jo no podria suportar mai veure el meu nòvio follant amb un altre, és una cosa que jo he parlat amb parelles i diuen, no ho faig només per això, perquè no podria visualitzar aquesta imatge. Bueno, eso es romper el hielo. Hasta que no lo hagas, igual no lo sabes. No. Tienes como esa idea, pero no lo sabes. ¿Y un trío amb un noi t'agradaria? A tu, Pablo. Bueno, també hem fet coses amb sí, nois, sí, però... No hagas esa cara, que... Así. Es que tendría que ser... Bueno, puedes ser sincero, ¿te gustó o no? Sí. Bueno... No li va agradar no sé tant com refieres. El primer. Claro. O sea, claro, a mi me atraen no más... Me atraen más las chicas que los chicos, pero yo qué sé, no pasa nada. ¿Has hetero? Yo soy bi. Vale. Gracias. ¿Para el Pablo o sí?
Però bueno, que igualment jo li vaig dir, tu prova, saps? O sigui, en aquella cosa que, que estic dient, hi havia més gent. Saps? No era un vale. trio. No era només tres. Sí. Era un més de tres. Sí. Uau, vale. Cosa que ara mateix no faria, perquè ara com mi trauma de TS és... Yeah. Bueno, que igualment no van follar, eh? Perquè et dic, jo en, coses de trios i així tinc una mica com un trauma de que els nois no em tractin bé. Saps? Perquè okay. és com més moment de folla, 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 i jo sóc com molt sensible en aquest sentit, vale. saps? Per també traumes que tinc així. Llavors, és com que no vull penetració en aquest sentit, però vale. perquè és com més fàcil fer mal. En la, sí. Però sí, aviam, xupant i així, molt mal no pots fer. No, com a molt que mossegui el clítoris, no? Sí, bueno, pues no, no. I llavors jo, en aquell moment jo li vaig dir a en Pablo, venga, prueba con un chico, a ver qué tal. I ell, pa'lante, no? Estaven borratxos, també. Sí, sí. Algun moment heu pensat en tancar-la? Jo no. No, yo creo que no. O sea, ahora no, pero igual en un futuro nunca se sabe. Bueno, sí, això, òbviament, quan tinguem fills i tal... Ui, vaya gallo. Potser... Sí, perquè ho heu pensat? Què li explicareu, si seguiu amb relació... Com li explicareu bueno. als nens? Aviam, potser és quan siguin més grans, perquè si són molt petits, no sé si ho entendrien, no sé, però... No sé, hi ha gent que diu, en plan, buah, però és que li estareu donant un supermal exemple... No sé, jo crec que... Molt suau, li direm, no li direm, mira, pues estando con tu padre me he follado a... Tampoc molts, eh? Sembla que vagi a dir a 100 persones, no, potser a 6 o 7, no? Jo què sé, a mi no me preguntes, no tinc ni idea. Però, o sigui, volem tenir fills, sí. seguríssim. Això seguríssim. Sí, sí. sí. Bueno, doncs si ens convidareu al casament, al loft, sí. ja vindrem a documentar-ho tot, a fer la foto. Perfecto. I res, m'ha agradat moltíssim aquesta conversa amb vosaltres, ha sigut xulíssima. Gràcies per ensenyar-nos tot això, per explicar-nos els vostres detalls. Que sigueu molt feliços i que vagi molt bé el casament. Un moltes gràcies. I sobretot jo vull dir que, si us plau, la gent obri la ment amb això, perquè cada cop que parlem d'aquest tema no saps el hate que em cau. Ja, m'imagino. I al final, simplement, jo dic, tio... Tal com jo no critico les relacions tancades, perquè em sembla genial, pues que no estàs fent cap mal a tenir una relació oberta. Clar que no, al final és la vostra relació i punt, i qui opini, sí, oberta. Sí, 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 no estàs fent cap mal i al final no som ni unos salidos, bueno, en el nostre cas, però hi ha gent que sí, i no passa res tampoc. Exacte, és que és això, i si folléssim molt, sí. amb qui ens donés la gana, què? Sí, és que no passa res. És com si estuvieras soltero, ¿sabes? Però en este caso, para mí es al revés, es como es una relación... como si fuera cerrada, pero en el caso de que en algún momento pase algo, se puede hacer. Okay. Sí. Pero seguimos siendo pareja y... Exacte, seguimos... que no has de buscar com una boja. No se busca, sino si surge, pues lo puedes hacer sin problema. Pero mientras, pues seguimos del camino los dos juntos. Sí, perquè ja sembla que hem de buscar com uns claro. bojos. Vinga, vinga, tens una relació oberta, anem, has de buscar gent per follar. I no és així, portem un any sense fer res. Només amb vosaltres dos. Tenint oportunitats, sí. però si no me gusta, pues no me gusta. No diré, és que la tinc oberta, s'ha de follar. És una norma no escrita. Saps? No, tio, pues no som així. Llavors, bueno, pues trencàstic. Mas ja està, perdó, que me enrollo mucho. Tothom obri les ments. Per cert, qui sí. convida? ¿Tú o tú? Sí. Quien quiera, venga, yo, ya está. Hem de pagar la boda. Yeah, yeah, moltes gràcies, gràcies. A ti. Això és el Loft Compartit de Catalunya. Si voleu seguir veient més vídeos del Loft, no oblideu seguir-nos a totes les nostres plataformes d'Eva. Instagram, TikTok i YouTube.